Malgrat es digui el contrari, un dels punts més forts de l'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar els combats. En aquesta sèrie de vídeos els analitzarem basant-nos exclusivament en el manga, l'obra original, i comprovarem com sovint les guies oficials patinaven perquè estaven fetes amb descuit. La saga de Namek destaca per com n'arriba a ser d'emocionant, però dista de tenir unes lluites tan complexes com les vistes a la saga anterior. I és que la saga de Namek, en comptes de ser una saga centrada en els combats, està enfocada més a l'aventura i a la cerca de tres bandes, exèrcit del Freezer, Vegeta i herois de la Terra, de les boles de drac. És per això que en certs casos cobriré diverses lluites en un sol vídeo, com és aquest cas, i algunes lluites fins i tot me les saltaré. Però les que cobriré són importants, doncs és a partir de Namek on qualsevol semblança entre les guies oficials i el manga és pura casualitat. Comencem veient els lluitadors implicats. Si ja heu vist el vídeo de la lluita contra el Vegeta, l'explicació serà bàsicament la mateixa. L'únic canvi significatiu és que ara el seu poder és de 24.000 en comptes de 18.000 i que pot augmentar i disminuir l'energia així com captar la dels altres. Pels qui no l'hagueu vist, el Vegeta, com a lluitador, destaca per una defensa més alta del que sol ser habitual, com es pot veure en els seus múltiples combats. Pel que fa com se li compensa, creiem que la força física és la característica més fluixa que té. No només per com lluita, prioritza clarament el ki, fins al punt que el Goku de la saga Bull li atribueix al Vegeta l'estil de llançar molts atacs d'energia sense parar, sinó que també per detalls com el relatiu poc mal que el seu atac per sorpresa li fa al Zarbon o el que veiem en la seva lluita contra el Riku. D'altra banda, aquest Vegeta encara no tenia el domini del ki que acabaria tenint més endavant, i com que en velocitat sembla estàndard, mai té cap punt on es pugui dir que és especialment ràpid o lent, he decidit per aquesta etapa de la sèrie rebaixar-li una mica el ki, tot i que menys que el Goku. Del Kiwi com a lluitador, per desgràcia, en veiem tan poc que no m'atreveixo a jutjar-lo. A primera vista, pel seu combat amb el Vegeta, podríem intuir que confia més en el seu ki que en la seva força física, però tenint en compte que estava acollonit i la diferència de poders, atacar amb energia per no apropar-se al Vegeta era el més assenyat. A més, intentava eliminar-lo d'un atac a traïció, amb la qual cosa un raig d'energia concentrada té més sentit que un simple assalt cos a cos, per tant el deixo en interrogants. El que sí que sabem és que el seu poder és equivalent al del Vegeta quan va atacar la Terra, és a dir, de 18.000 unitats, tal i com afirma ell mateix sense que el Vegeta el contradigui o com també confirma el propi Zarbon. Del Dodorian podem veure una mica més que del Kiwi. Sabem per la persecució amb el Gohan i el Krillin que no destaca per la seva velocitat, perquè malgrat sigui molt més ràpid que ells, segueix sent molt més lent del que hauria de ser pel poder de combat que té. De la seva defensa podem dir que com a molt és un pèl més alta del normal, però res més. Això ho sabem per com es desenvolupa el seu combat contra el Vegeta, quedant força tocat després que el Vegeta el domini en força bruta i després per com el liquida d'un sol atac. Pel que fa als seus punts forts, confia molt en el ki i demostra tenir atacs potents i de la seva força física podem veure que és prou gran com per obligar el Vegeta a posar-se seriós per dominar-lo quan el té agafat i estan forcejant. Finalment, el seu poder no ens l'indiquen en cap punt, per tant, hem d'especular. Crec que està clarament per sobre de les 18.000 unitats del Vegeta a la Terra o el Kiwi, doncs en tot moment es considera superior a ells, però prou per sota de les 24.000 com perquè el Vegeta el pugui dominar en tots els sentits, fins i tot aquells on el Dodoria destaca més. Repassem les regles que el Toriyama ha anat establint fins ara, així com el combat que les introdueix. Quan un personatge queda ferit, perd força en proporció a les ferides que té, versus Raditz. Quan la diferència de nivell de poder entre dos lluitadors és entre un 10 i un 15% a favor d'un d'ells, aquest té un avantatge decisiu, versus Raditz. Els atacs per sorpresa tenen un efecte molt superior al que tindrien els mateixos atacs en condicions normals, versus Vegeta. Quan un personatge sofreix un canvi dràstic en el seu poder, no podrà saber com de fort és fins que ho comprovi posant-se a prova, versus Vegeta. Ni la lluita contra el Kiwi ni contra el Dodoria no tenen res d'especial, però són les últimes on es demostra amb xifres com d'exagerat és el domini d'un lluitador sobre l'altre quan la diferència de poder entre ells supera el 15%.
Comencem amb la primera lluita. El Kiwi intenta un joc brut contra el Vegeta, però aquest el veu a venir i l'esquiva. Després intenta fugir, però el Vegeta l'atrapa de seguida i el despatxa amb 2 cops i un atac d'energia. Ara el segon combat. L'atac per sorpresa del Vegeta sobre el Dodoria no li fa cap mal apreciable. El Vegeta sap superior i l'atac és més una falta de respecte que no un intent d'agafar cap avantatge provocant-li mal. El Dodoria llença un atac d'energia a la desesperada que el Vegeta esquiva sense problemes, posant-se-li a darrere. El Dodoria intenta pegar-lo, però el Vegeta l'esquiva amb moltíssima facilitat i li torça els 2 braços des de darrere. Aquí el Vegeta s'ha de posar seriós per dominar el Dodoria, tal com es pot veure clarament per com s'esforça, cosa que no li havíem vist fer contra el Kiwi. El torcebraç del Vegeta acaba infligint un mal considerable al Dodoria, que només es pot escapar suplicant-li al Vegeta i donant-li informació. Finalment, és liquidat pel propi Vegeta un cop li ha confessat la veritat sobre el Freezer destruir el seu planeta. En definitiva, aquests 2 combats no tenen gaire interès des del punt de vista de la seva complexitat, però el principal problema de les guies oficials i de la pràctica totalitat d'escales de poder que he vist per internet és la facilitat amb què s'obliden de la diferència brutal que suposa un poder un 15% superior, i ja no diguem un 20 o un 50%. Narrativament, serveixen per iniciar la cursa a 3 bandes entre el Freezer, el Vegeta i els nostres herois, així com per començar a caracteritzar el propi Freezer, que malgrat ser conscient de la rebel·lió del Vegeta i que aquest ja li ha mort un parell dels seus homes forts, decideix no perdre-hi el temps i centrar-se en les boles de drac. D'una banda, així es demostra la seva naturalesa freda, despietada i calculadora, però també excessivament confiada i que li causarà problemes al llarg de la saga. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i que ens veiem al proper. Salut!